Els boscos de casa nostra estan cada vegada més exposats al foc. Conscients d'això, els agents rurals els protegeixen de qualsevol activitat humana que pugui ser detonant d'un incendi forestal. Els agents rurals activen el Pla Alfa nivell 3, el nivell més alt, pel risc d'incendi extrem. A Montserrat tanquen els accessos per evitar que hi hagi gent movent-se per la muntanya. Montserrat ha sobreviscut a grans incendis forestals. El foc del 1986 va tenir un impacte tan gran a tot el país que el govern va promoure un nou pla de prevenció d'incendis. Aquest pla també va incloure la creació del cos d'agents rurals i la formalització de les agrupacions de defensa forestal per tal de tindre un atac més contundent i molt més ràpid en tots els incendis del territori. Els focs del 1994 van devastar els boscos de la Catalunya central. Des de llavors, els agents rurals disposen de més recursos i també de més atribucions, com la investigació de les causes dels incendis forestals, clau en la prevenció de futurs incendis. A Castellar de la Ribera, al Solsonès, els indicis apunten a un fenomen natural com a causa d'un foc recent. Aquest arbre té un impacte d'un llamp bastant important. I a més es veu bastant recent, que hi ha una mica de raïna. L'impacte del llamp és molt clar. En aquest cas, l'incendi de Castellar de la Ribera va ser produït per un llamp, que seria una causa natural. Però pensem que 9 de cada 10 incendis són produïts per causes que tenen relació amb les activitats humanes. En aquest altre bosc, el fenomen natural s'ha descartat. Els agents rurals analitzen la direcció que segueix el foc, determinen el punt d'inici i busquen indicis de possibles causes. Allà, amb aquella bandereta, has vist alguna cosa rara allà? Sí, ja hi havia una indicació clara de la direcció. Vale. Rastrejaria aquest tros a veure què podem trobar. Sembla que hi ha hagut alguna cosa aquí, no? Durant la investigació, la unitat de drons inspecciona des de l'aire la petjada del foc. Hauríem de fer una planimetria per determinar el punt d'inici i per conèixer bé la superfície de tot el que s'ha cremat. Encara hi ha un altre recurs que pot donar indicis de la causa de l'incendi. La SUE i la coli són les dues gossetes que tenim al grup especial caní que ens ajuden en la investigació dels incendis forestals. La seva tasca és important, ja que poden detectar la presència o no d'accelerants del foc en àrees d'inici prèviament establertes per la gent major d'incendis, on els incendis sospitem que són provocats. Molt bé. La coli ha fet bona feina, però la jornada continua. A Santa Coloma de Queralt, tothom recorda amb angoixa l'incendi del 2021. Els pagesos de la zona van donar suport als equips d'extinció per frenar l'avanç de les flames. En Pep va ser un d'ells. Van llaurar camps fins a altres hores de la nit, fins que van estar tots llaurats, i mentre jo llaurava camps, els bombers estaven fent contrafoc i fent que el foc no acabés d'arribar-hi. Caldran molts anys perquè el bosc recuperi el seu aspecte original. Els agents rurals fan seguiment de l'àrea cremada i en comproven els primers símptomes de recuperació. Hem fet una prova pilot en col·laboració amb l'ADF de Bellprat i hem instal·lat un punt d'aigua, una zona de beurador, on la fauna pot anar a beure. Mira, es veu que ha vingut a veure el senglar. Hi ha petjades aquí al fang. Aquí es veu els forats del picot, com comença a foradar, que li encanta la fusta morta, i la fusta morta dona molta vida també, i això ajuda a la cadena tròfica i a l'ecosistema a seguir endavant. Posem la càmera, jo crec que tenim un bon angle i ens agafarà bé les imatges.
I les imatges mostren que animals com la geneta, la guineu o el picot verd s'han fet seu al punt d'aigua. La fauna torna al bosc i la flora, de mica en mica, tenyeix el bosc de verd i se sobreposa a la cendra. Doncs mira, aquí ja comencem a veure l'alzina, que va rebrotant per tot arreu. Mira aquí, allà. Sí, hi ha Aquí bastanta. també. I el garric. El garric superbé. I el gos, mira aquí. Aquest bosc està molt maco, sí. Està molt verd. Mira que tendre, que bé. Algun pi que va sortint, algun roure també. La natura és tossuda i reviu, però el foc sempre deixa massa empremta. La prevenció, la vigilància, el control d'activitats i la investigació són bàsics per combatre els incendis forestals.